Aquí el nostre cantant us presenta un moment de la nostra Big Band. Comencem amb les trompetes. D'esquerra a dreta, David Cosiats, Gabriel Pitón, Enric Massipipó i Joan Enric Jutrofemos. Els trombons, d'esquerra a dreta, Pau Santper, Daniel Novero, Julio Alexandre Romero i Joan Casanyes. Els saxos, bueno, les canyes, perquè primer tenim un fragment. Pau Ricard, Jaume Soriano, Aleix Ibarz, Pau Lladó, Sant Freixenet i Pau Galliu. A la base, a la bateria tenim Robert Camarasa, a la percussió Joan Macià, el contrabaix Eloi Peralta, a la guitarra Sergi Coll, a les tecles Àlvaro Pasqual, a la veu Xavier Pérez, a la direcció, un servidor de vostès, el nom del programes. Després, per aquí rondé el Guillem Freixener, fent les fotos, fent vídeos, a les xarxes socials, en què diu missatges, que ens estigui ella. I després, moltes gràcies també a l'equip tècnic, a la paeria, i gràcies a l'intèrpret que ens ha deixat que tindrà fon i la percussió. Gràcies, ella. Per Nadal ja portarem una caixa de llibres. I, bueno, continuem ja amb el penúltim tema, un clàssic de Duke Ellington, que havíem donat un twist, un altre tema, un senyor americà, Matt Harris, que és l'arranjador, i això, a veure que us assenta. It don't mean a thing if it ain't got that swing. Thank you.
temps de tècnic que tenim. Estem molt agraïts que siguin mogut, de ser nosaltres aquí. I ara sí, acabem amb un últim tema. Snarky Puppy, Michael Luke, que es titula Lingus.